I bueno, dic aquí, no? Innovació oberta, una de les claus d'èxit de l'enginyeria biomèdica. En empreses de casa nostra encara veiem que el model d'innovació tancada és el que encara arrela amb força. Veiem aquest embut, i bueno, seguint la cadena de valor de Porter, que és la que s'utilitza habitualment, veuríem que la ciència i la tecnologia de base són les que venen per la recerca bàsica que es fa, la recerca bàsica o recerca aplicada, la recerca que es fa en la institució, es va desenvolupant, per tant es va produint una criba, una selecció de la recerca, i l'última part, òbviament aquesta recerca s'ha de transferir cap al mercat. La clau és trobar un home amb capacitat, amb talent, donar-li diners i deixar-lo ell sol, no? Posseir tot el talent, i per tant nosaltres podem preveure i fixar el que serà tendència i el que hi haurà en el mercat. Si jo el descobreixo primer, per tant serà meu, per tant és important que la recerca, quanta més recerca faci jo dins de la meva seu, millor, perquè d'aquesta manera sortiran més coses i jo les podré explotar. Aquesta postura proteccionista i els millors treballadors són els meus. O per exemple les idees de Chandler, que diu això, que la recerca i desenvolupament intern és la clau per assolir per les empreses modernes americanes al segle XX. Però veiem que hi ha hagut factors que han erosionat aquestes idees de base. Hi ha hagut més treballadors que s'han mogut. Les universitats han anat guanyant un pes molt important, disminueix l'hegemonia dels Estats Units i el capital risc cada vegada té un paper més important. Fins i tot en termes d'economies d'escala, disminueixen els costos d'escala en les grans empreses, però empreses més petites són més eficients. I aquesta és la proposta de Henry Chesbrough, i veiem que entra la tecnologia interna de base, però també pot entrar tecnologia externa. La lògica de la innovació oberta ens diu que les bones idees avui en dia no són propietat de ningú. Poden repetir-se els processos en diferents ocasions i hem de manegar la propietat intel·lectual, la necessitat de treure benefici de la nostra IP en altres models de negoci. Abans, que és el que consideràvem com a innovació en un sistema d'innovació tancat, la invenció. La invenció era el que donava la força. El producte era una tecnologia conduïda, nosaltres l'anàvem conduint fins al final, internament generada, i era un treball sobretot d'enginyeria. La clau no és la invenció, sinó que és la comercialització. El producte ja no és la força, ara és el model de negoci. Ara hem d'integrar bé, hem de saber jugar bé totes les cartes, les internes i les externes. Sobre una nova perspectiva, el Not Invented Here, passem al Proudly Found Elsewhere. Aquí, per evidenciar-ho, he volgut posar un cas perquè veiem aquest canvi com es produeix a Procter & Gamble, una empresa que coneixem tots. Solia ser una molt tancada organització. Al 2000 hi ha una crisi, baixant molt les seves accions al mercat de valors, però la davallada principalment és al final, a principis del 2000, és molt forta, molt evident. Fonamentalment tenien un problema de creixement. Hi havia la necessitat de crear noves branques, per tant decideixen actuar en dos fronts. Un seria aquest que porta Jeff Whitman, és un tant per cent de recerca interna molt elevat. Canviarà, i el que s'aconsegueix després d'aquestes actuacions és posicionar Procter & Gamble en un lloc més equilibrat, buscar una mica aquest 50%. A partir del 2000 veiem que torna a pujar. Apareix un nou concepte de l'empresa, llencen noves eines, molts processos que permeten fer la innovació oberta i tenen això, prospectors de tecnologia, gent fora. Dit això, me volia centrar una mica en com Google veu la innovació i parlar una mica d'aquests nous principis d'innovació que marquen dins de l'empresa. Innovació no és perfecció a l'instant, comparteix tot el que puguis, tu ets bo, nosaltres anem a contractar. Una via per assolir els seus somnis, això sempre és important. Les idees, això és molt open innovation, venen de qualsevol lloc, justifica sempre el perquè de les coses. Després l'altre fa referència a un tema del qual s'està parlant molt, que és el tema de creativitat, però a la creativitat també li agrada la moderació, hem de saber acotar-la d'alguna manera. Preocupa't sobre l'ús i els usuaris, no sobre els diners, no matis els projectes, canvia'ls, adapta'ls, modifica'ls. Fer una petita reflexió sobre això que es diu The Knowledge Worker. Realment les persones tenen un pes molt important a les organitzacions. La importància del coneixement cada vegada s'evidencia més. La jerarquia dels trets del treballador per una economia creativa, aquesta franja que separa en dos,
aquesta que diu obediència, diligència, intellect, serien una mica els commodities, però després hi ha altres aspectes com la iniciativa, la creativitat, la passió. La innovació seria aquest eix que ens porta cap al mercat, ens dona la comercialització, i per tant ja hem de pensar quan inventem, creem alguna cosa, en com comercialitzar-la. I ara aquí la reflexió final, parlar del centre en el qual treballo i represento avui, el Centre de Recerca en Enginyeria Biomèdica de la UPC, pertany a Tecnio. Fem una recerca molt aplicada i col·laborem sobretot amb centres sanitaris, la majoria hospitals, empresa privada i després institucions públiques. Intentem acompanyar des de l'inici a aquesta empresa o a aquest hospital per intentar buscar una solució a la seva proposta. Ho afrontem des de 6 vies, de biomaterials i biomecàniques, temes de biomaterials intel·ligents, de regeneració de teixits i mètodes d'elements finits. I a part tenim un laboratori de biomecànica amb el qual estem treballant sobretot, ara estem començant molt amb empreses al camp del calçat a fer molts treballs. Temes de robòtica i visió, tot el que serien sistemes de biotelemetria i Holter per la monitorització, temes de radioteràpia també es treballen, i tot el tema d'informàtica gràfica, construcció, modelització. Ara estem aplicant sobretot la tecnologia de videojoc a la neurorehabilitació, però actualment estem acabant el prototip, esperem tenir-ho a final d'any. S'ha fet tot un business plan, s'ha contractat un business developer propi només pel projecte i estem començant ja a crear una spin-off que serà la que explotarà les 5 patents que cobreixen aquestes tecnologies. A partir d'aquí haurem de buscar aliances per després veure com es farà tota la comercialització. Aquest és un altre exemple que amb algú de vosaltres hem parlat perquè ha sortit molt, és l'exemple de Vinent, de l'empresa Vilardell Portí. En 9 mesos nosaltres vam poder desenvolupar tot l'implant dental, es van poder fer les proves i en un any el producte ja estava al mercat. Resultat del projecte, es crea un producte d'alta qualitat, té una bona acceptació al mercat i es crea una divisió mèdica que amb el temps acaba constituint-se en una nova empresa. Per tant, es desenvolupa una superfície d'implant dental, s'obté una superfície compatible, porosa, rica en calci i fòsfor, amb una micromorfologia òptima que afavoreix la seva integració en els teixits vius. Per nosaltres és una cosa que estem acostumats a fer. Caracterització de l'implant dental, s'havia de determinar la rugositat, determinar les propietats mecàniques, veure la fatiga, l'angle de contacte i energia superficial i veure el comportament biològic in vitro. Doncs aquí es van fer les proves, normalment es fan col·laborem amb la Facultat de Veterinària de la UAB, es van fer en porcs i es va fer el posterior estudi histològic. I això ja per acabar volia posar 2 casos de projectes cooperatius en camps molt diferents, perquè es fa una mica la idea de que donem resposta i ens interessen coses molt diverses. El primer, aquest que es diu Health for Mood, va orientat al camp de la depressió i el que es volia era donar resposta a les persones amb depressió major, per tant depressió clínica, mitjançant la monitorització del seu estat d'ànim, activitat física, característiques de la seva veu. I bé, registrar el senyal, intentar parametritzar-lo d'alguna forma i veure quan aquelles persones necessitaven un ajut molt directe perquè estaven en una fase molt complicada. I la segona és Mival 3D, que el que fa és la modelització funcional 3D de la vàlvula mitral del cor humà. Fer com una mena de biblioteca de cors virtuals en la qual nosaltres poguéssim triar un cor que s'assemblés al cor del pacient. D'aquesta manera el que s'intentava era reduir el temps d'operació del pacient. Òbviament, l'òptim seria poder personalitzar i poder simular el cor exacte de cada pacient, però això és un repte tecnològic molt avançat, no? Nosaltres de moment ens hem plantejat això per treballar.